tindre en compte aquest esforç que hem fet al sector per mantenir els càmpings i no convertir-los en urbanitzacions i grans blocs de ciment, no? Sou també la referència capdavantera en número de càmpings, però també en qualitat. A Catalunya, però també a la resta de l'estat espanyol, amb molta diferència sobre el segon. El president, membres associats per aquests 40 anys, ens posem, tot el poble de Calonge i Sant Antoni, ens posem a la vostra disposició i tant de bo puguem complir molts anys més fent aquesta feina que aneu fent. Heu modernitzat, heu promogut amb feina i també amb il·lusió, perquè les coses aquestes es fan amb il·lusió, no es fan. I també amb molta professionalitat, per molts anys i bona celebració.